procés. Aeroport de Girona, projecte Ucraïna. Quarts de 7 de la matinada. Hem dormit fatal amb un supertren fabulós d'aquests magnífics que ens sembla gens ni el de la Renfe. Acabem de travessar la frontera, ens anem a buscar l'autobús cap a Ucraïna. Hem pujat el passaport. Estem molt cansats, tenim jet lag i ja estem a l'hostal de l'IF. Mirem a veure un mirador, que així ho veurem tot des de dalt, i ara mateix som al City Hall després de fer un cafè i ens tornem a posar a caminar. Ara ens anem a veure Ali. Jo també. Ai, traieu-ho! El de construir. Estem a Kiev ja, per fi, que hem de sortir de l'Alberta Verda. Hasta luego, Mangancas. Ara ens trobem al taxi en direcció Borsna. Estem esmorzant sopa de peix. I the vídeo. Oh.